Era molt xicotet, vaig fer un verset que feia, tenia 8 o 9 anys, suposo. Quan jo era molt xicotet, ja volia ser poeta. Fer versos en castellà era la meva il·lusioneta. Més no sé de l'idiometa quin nom hi hem posat. Castellà, llellí, palleta. Més val que em deixi de ser poeta per aquesta dificultat. Una cosa així vaig fer. Va ser un verset que recordava, no me'l recordo bé. Però, en fi... Valor és una persona, Enric Valor és una persona molt lligada a la circumstància valenciana, si tots sabem qui és, probablement fora del País Valencià ja la seva figura queda, diguem-ne, distanciada. En canvi, per nosaltres és una persona que els que l'hem conegut, com ara jo, des de fa molts anys, i els que el coneixen més a prop, més recentment, doncs és una persona entranyable, personalment, i després l'hem de situar també dins del context que ha significat el context tant, diguem-ne, civil com literari estrictament valencià. Aleshores, no hi havia possibilitats. Al no haver possibilitats, naturalment, és molt probable que aquesta vocació literària del Enric Valor quedés una mica, diguem-ne, centrada o desviada a dues coses que per ell també li són molt importants i que nosaltres li reconeixem molt. No seran tan brillants, probablement, com les novel·les, però que han tingut una gran eficàcia social. D'una banda, són els treballs gramaticals. Ell, pràcticament ell sol, va fer una feinassa enorme per la, diguem-ne, la difusió i la normalització o normativització de l'idioma aquí, a través d'una quantitat considerable de llibres, de gramàtica i de lexicografia, etc. I després aquella curiositat que ell sempre ha tingut per la cosa popular de la seva comarca al recollir les rondalles. I jo vaig dir, per què no vos faig unes quantes rondalles que jo me'n recordo? Home, sí, prova, i fem un llibret, unes 60 pàgines. I recordant-me'n jo de les coses que m'havien contat de petit, a casa, a Castalla, en aquelles nits llargues, a voltes ma mare o una minyona o això, ens contaven alguna rondalla i vaig fer un volumet de rondalles. El vaig publicar, en fi, el primer llibre que vaig fer. Després em vaig fer un altre d'unes 60 pàgines i un tercer. I doncs van ser un èxit, els van agradar a tots molt, les rondalles. Això és molt graciós. Però jo ho vaig deixar estar. Després vaig començar a escriure la novel·la L'Aleix. Però després la dificultat per a publicar l'ambició d'Aleix, que va ser tan gran, la tornaven sistemàticament de Madrid dient que era molt immoral, una novel·la massa idealista i massa ingènua, crec jo. Aleshores va ser quan Sanchis Warner, amb qui he estat sempre en relació fins al darrer dia de la seva vida, em va dir, home, aquests llibrets de rondalles t'han eixit bé, tens la mà trencada ja d'escriure rondalles. Per què no deixes de moment les novel·les i veus la dificultat que hi ha? I fas una replega sistemàtica. Jo dic, sí, ho provaré. Vaig començar i vaig fer la replega, no sé si n'havia publicat 7 o 8, en els voluments aquells. Enric Valor s'autodefineix com un rondallista un poc per encàrrec. L'altre dia explicava justament com els germans Grimm van tindre l'oportunitat de ser dues persones, que un recollia les rondalles i l'altre es preocupava dels temes lingüístics. Enric Valor ha fet les dues coses al mateix temps. No té un corpus massa extens, són tan sols 36 rondalles recollides que es classifiquen d'acord amb la classificació més acceptada universalment en rondalles de tema meravellós, rondalles de tema costumista i rondalles d'animals personificats. Damunt així a casar i tenia molt de contacte amb la gent del país i coneixia famílies de persones velletes. Hi havia persones que contaven rondalles d'una manera sistemàtica i eren coneguts en el poble com a rondallaires. I vaig fer una replega sistemàtica.
Però jo em vaig plantejar fer literatura, no fer folklore, perquè tampoc sóc un científic, i vaig començar a escriure les rondalles i aplicar una altra tècnica. Després, molt important, podem considerar les rondalles d'Henri Valor com un arxiu de memòria lexicogràfica. És a dir, els mestres sabem perfectament com en cada pàgina d'Henri Valor podem trobar quantitat de vocabulari ja no usual i que ell defensa com una manera de que no es perga al llarg del temps. Volia aplicar la tècnica del conte, això d'allargar el suspens, damunt que els esquemes que arreplegava eren els esquemes normals de rondalla. Tenien molt poquet, no descrivien el paisatge, generalment no tenien noms els herois o els protagonistes de les rondalles, no estaven nacionalitzades, o sigui que eren coses universals. El llaurador ric i el pobre no sabien d'on eren. I les vaig fer pràcticament valencianes. Tota l'obra, tot el corpus, traspua el tarannà democràtic i progressista de l'escriptor, de la persona que hi ha darrere de l'escriptor. Si les rondalles moltes vegades denoten una concepció, inclús parlant únicament d'aquest tema, sexista de la societat, dintre de les rondalles d'Henri Valor trobem aportacions de que inclús les princeses no estan definides únicament en relació al seu destí final, que és el matrimoni, sinó que tenen altres valors, no són únicament bellíssimes, sinó que són intel·ligents, són atrevides, són audaces. És un subproducte de la censura, pràcticament. El problema lingüístic que ens havia preocupat des de sempre, el Sanchis mateixa, i a valor hem de fer el servei social. El servei social és lluitar per la llengua, fer gramàtiques, escriure públicament si podem, defensant la llengua o ensenyant-la, això, i efectivament això vam fer. Valor ha estat l'home que ha sacrificat una gran part de la seva vocació de novel·lista per alfabetitzar els seus conciutadans valencians. Quan en l'època franquista hi havia necessitat de recuperar la llengua, gràcies a les indicacions de Sanchis Guarner i de Josep Giner i Marco, Enric Valor va escriure unes obres fonamentals per al futur del valencià, per a la recuperació literària del català al País Valencià. Fonamentalment millorem el llenguatge, una espècie de converses filològiques a l'estil de Fabra, i els temes de correcció lingüística, així com també la flexió verbal del valencià, que ha tingut ja, em sembla que una quinzena d'edicions, i també una gramàtica catalana referida especialment al País Valencià. Vull indicar a propòsit d'aquest títol que és el primer gramàtic valencià que ha utilitzat el nom de català com a títol de la seva gramàtica. I després, quan jo vaig ser professor del Ratpenat, firmava molts títolets de valencià d'aquella època. Carles Salvador firmava com el director dels cursos, jo com a professor directe, però una volta diu, se n'ha de fer un per a vostè, jo el signaré i tot això, però va passar el temps, es va morir ell, total que no tinc cap document que demostri que sé llegir i escriure bé en català. De fet, Enric Valor ha representat una mica per al País Valencià allò que Francesc de Borja Moll ha representat per a les Illes Balears, o sigui, l'adaptació del fabrisme a les condicions peculiars del valencià, buscant sempre solucions convergents amb el Principat. Els manuals d'Enric Valor són consultats, evidentment van ser confegits en uns anys en què no hi havia els coneixements lingüístics actuals, però sempre són consultats per la claredat i per el rigor de les seues afirmacions. Sanchis dia que ho fèiem era un servei que s'havia de fer. Jo dic, no escriure novel·les mai. Però estic molt satisfet d'haver contribuït un poc a millorar la situació. Alguna cosa s'ha aconseguit. Quan tenia prop de 10 anys va anar a Alacant i va comprar una màquina d'escriure, la màquina Yost. Una màquina que no tenia cinta encara, tenien tampó, estaven totes les lletres en el tampó i pujaven i...
I jo vaig dir, aquesta és la meva. Vaig començar a escriure una novel·la que es titulava El secret del castell. Això és completament autèntic. Naturalment que no vaig saber desenvolupar-la. Vaig arribar a fer 2 o 3 capítols disbarats, clar, i no vaig poder continuar. El centre del món, per a mi, no ha deixat mai de ser Cassana. Potser sóc un sentimental, però això no es compra ni es ven. A mi, el dia que la mobladora s'emportà els nostres mobles a Elda i agafàrem el vell autobús per deixar el poble, sentia com si m'arrencassen del si d'una altra mare, la terra pròpia. Era un dolor quasi físic, i així, anys i anys, he somiat en els meus passeigs per la vall, els amiguets, la silueta del poble, els carrers i placetes on jugàvem lliures, amb fred o calor. Què se n'havia fet de tot allò? Jo crec que el cas del Civalor té per a nosaltres una gran importància precisament per això, perquè ell ha cobert aquests buits. No hi havia prosa, ell segmenta la seva prosa i això cobreix tot un dècades, no solament uns anys, sinó dècades. Què haurien d'haver estat si hi hagués hagut una evolució normal del món literari valencià? Doncs hauria estat ocupat per 6 o 7 o 8 escriptors. Jo tenia una decisió absoluta per escriure novel·les, però en fi, la qüestió és que n'he escrit unes quantes, no puc dir que no he quedat. A base de pàgines sí que he fet alguna cosa, són 8 o 9 volums de 200 pàgines pràcticament, no està mal del tot. L'endemà, al despertar-me, llevar-me del llit i obrir una mica la finestra, em va arribar l'enrenou de la batuda. Es distingia el retrò suau dels ruglons de l'era, esquenats, rodant a bona marxa, juntament amb el ritme del trot de les mules.